jo vaig començar a escriure en català, curiosament, a Madrid, estudiant una carrera que després no m'ha servit absolutament per res, llicenciat en Ciències Polítiques, a la llicenciatura en Ciències Polítiques, i ho vaig fer un poc enlluernat i sense cap dubte motivat per l'esclat que va suposar en aquell moment, estic parlant de l'any 50 del segle passat, l'obra inicial de Blai Bonnet. La meva escriptura no té res de Blai Bonnetiana, certament, però el fet és que crec que si me vaig posar a escriure va ser seguint una mica el seu exemple. En quant a lectures que m'hagin influït, bé, jo t'he de dir, primer de tot, que tots som més lectors que escriptors. En tot cas, en el meu cas, jo me considero molt més lector que no escriptor. I pens també que llegir és absolutament necessari, però escriure no. Així com un no ha de tenir inconvenient amb amollar-se en el moment que senti la necessitat d'escriure, també cal respectar de tant en tant el silenci, que és una cosa molt sanitosa. Les obres que segurament m'han influït més, bé, sense cap dubte, la primera deu ser la de Salvador Espriu, també la de Pere IV, també la de Foix, Josep Vicenç Foix, i també la de Gabriel, ara no me'n recordo, de Ferreter. Per altra banda, debut en part a fer feina tant d'anys dins el món de l'hostaleria i per companyies britàniques, sense cap dubte, la poesia anglesa m'ha influït també moltíssim, especialment la de T.S. Eliot. I, bueno, i també la d'altres americans com Wallace Stevens o Robert Frost. I també, per altra banda, m'han influït poetes francesos, m'han influït al manco, m'han causat una gran admiració, per exemple, els casos de Rimbaud i de Mallarmé, i també som un admirador de l'obra de Gottfried Benn, la de Bertolt Brecht, per suposat, i també la d'alguns italians com Cesare Pavese.